Hola, bon dia. Soc en Bernat Riba, candidat a les primàries de Força Catalunya durant el cap de setmana del 5 i el 6 de desembre de 2020, per la demarcació de Barcelona. Mai he estat vinculat a cap projecte polític ni sindical d'aquest país, tot i que he estat simpatitzant de molts. He votat tots els partits processistes de l'arc parlamentari, malgrat no coincidir ideològicament en cap d'ells, i ho he fet com a mal menor, com estic segur que molts de vosaltres també heu fet més d'una i de dues vegades. El fet que hagi decidit fer el pas definitiu és, a banda de fer un forat al nucli partitocràtic processista, és veure la ignomínia que ens fa pensar que només el 19% de joves de 15 a 29 anys de l'àrea metropolitana usin el català de forma habitual. Us puc assegurar que les generacions que venen abans i després, la situació encara és molt pitjor. Pot ser que sigui del tot irreversible. Durant el procés al no-res, els nacionalistes hem estat callats, amatents i confiats en que ara sí que anava de debò, i hem deixat a mans d'uns pusil·lànimes la defensa dels valors que calen per tenir una nació independent. És per això que demano el teu vot per poder entrar al Parlament i que mai més es deixi la defensa de la cultura i de la pàtria a mans dels que només estimen la seva butxaca. Visca la pàtria i força Catalunya!